tot arreu s'hi ha d'anar amb mascareta. Pot ser que perdeu ben aviat la xaveta. No pots fer petons, les abraçades prohibides. Ja no tens opcions, no lligaràs ni en 3 vides. Potser a l'agost volies anar a Punta Cana, però és molt perillós volar on et doni la gana. Has canviat de plans i ara de tu tots fan befa. Per què vas amb guants a estiuejar a Castefa? El súper està mig buit, però tot i això tu t'estàs esperant. Tu se't fa de nit anar a comprar com pujar al Dragon Khan. El Dragon Khan és la nova normalitat. Moltes gràcies, Covid, tot ens has fet canviar. Desconfiar d'aquí i al costat. Era ser un malparit, però es veu que és molt sa. És la nova normalitat. Ja no s'omple el teatre, tot l'aforament. Però si hem de dir la veritat, sense cap restricció hi anaven 4 igualment. Del futbol n'ets fan i vas sovint a l'estadi, però ara els tancaran i és lògic que no t'agradi. Pots colar-t'hi però i arriscar-te una multa. Un partit no és bo si els jugadors no s'insulta. Desgraciat! Treballes sovint per Zoom, a l'oficina ningú hi tornarà. T'ensumes i fas ferum. Si estàs a casa no et penses dutxar. És la nova normalitat. Ara ja es pot sortir però de sobte fa mandra, perquè amb tanta seguretat anirem a la fi amb escut i escafandra. És la nova normalitat i la ciència-ficció ara no ens al·lucina. Amb els fets de l'actualitat ha perdut l'emoció, s'ha tornat la rutina. I la crisi és tan brutal, i ningú no té diners, i quan ja no ens quedi un ral, dormirem tots en caixer. El distanciament social és un drama per alguns, matarà el món cultural, però a la platja tots ben junts. Anem a un concert? I està a 2 metres de distància? No, home, no, millor anem a la terrassa d'un bar. No, anem amb tren, amb avió. No, a una festa, encara millor. Anem a una manifestació de Cayetanos. Home, molt millor! És la nova normalitat. Ara em sembla molt fort que t'arrambis algú. Érem càlids però ens han forçat a ser freds com el nord, un norueguès com tu. És la nova normalitat.